Sí, jo em quedo dret. Molt bona tarda. Gràcies per ser aquí una vegada més amb una sessió de una nova sessió del meu clàssic, aquest cicle que fem a la Institució de les Lletres Catalanes, convocant alguns dels nostres grans autors perquè facin de lectors, precisament. L'origen del cicle és justament veure com la relació entre lectura i escriptura és una relació d'absoluta necessitat i que molts escriptors, doncs, lògicament, abans d'escriure han estat i són i seran grans lectors. Aleshores, proposem aquest cicle de El meu clàssic, justament perquè ja d'entrada hi hagi d'haver una reflexió sobre que els autors ens, en el primer moment, ens diuen, un clàssic, què vol dir? Que manera d'anar al concepte de clàssic que tenim, per tant hem d'anar a Grècia i Roma, o podem reivindicar un altre concepte de clàssic, que sigui un clàssic contemporani, un clàssic modern, o justament podem parlar fins i tot d'un clàssic d'aquí. I per tant ens hem trobat amb que els diversos escriptors als quals hem convocat, els quals hem convidat en aquest cicle, han anat fent tries diverses. Vam començar, jo vaig fer un recorregut sobre justament aquesta idea de clàssic i vaig utilitzar La dona de Lot, un episodi bíblic, per després resseguir-lo doncs, en l'Akhmàtova, en la Zimborska, la Maria Mercè Marçal, fins a Mario Benedetti, per tant anar trobant tornaveus diversos d'un tema clàssic reprès per diverses formes de la poesia contemporània. Després va començar Joan Francesc Mira parlant de l'Odissea, ell va triar, que a més ell és traductor de l'Odissea. Vam tenir també la Marea Barbal, que va reivindicar com a clàssic, com a seu clàssic, la Rodoreda, i ens va parlar no d'una obra en concret en aquest cas, sinó de la Rodoreda com a clàssica, com a autora que per ell havia estat una font de lectura inesgotable, i va parlar de la seva narrativa. I avui tenim una nova sessió amb el Jordi Coca. Jo sempre faig la presentació, escolto molt atentament, vaig fent tuits durant tota la xerrada i finalment doncs obro una mica el debat. Avui però he d'anar a presentar després un llibre de 150 poetes que han fet un llibre per trencar el silenci al voltant de l'autisme, i per una confusió d'horaris resulta que no tinc el do de la ubiqüitat encara i no puc ser a tots dos llocs a la mateixa hora. Per tant, ara presentaré el Jordi i després me n'aniré. Però el Jordi, a banda de que no necessita presentació i que té moltíssimes taules i per tant no em necessitarà a mi després aquí per obrir el col·loqui, ni molt menys, és una persona que per poder-ne presentar d'una manera forçosament breu com ha de ser aquí, jo diria que és un home de lletres en tota la seva dimensió. Perquè el Jordi és escriptor, és un dels nostres grans escriptors de la generació dels 70, si és que se'n pot dir així, però això vol dir que és una persona que ha transitat per diversos gèneres literaris, ho ha fet amb obres que han aconseguit un impacte en forma de premis i per tant el que els premis concedeixen, que és aquesta vàlua estètica o aquesta qualitat, però també ha tingut doncs, el paper de lector, de crític, de persona que ha conegut i estimat la literatura perquè ha conegut alguns dels seus grans protagonistes, inevitablement és aquí obligat parlar de Palau i Fabra, i de per tant doncs, el seu coneixement de la persona porta al coneixement de l'obra i en fa una tesi doctoral, i per tant doncs, en aquest sentit la seva dimensió fins i tot d'acadèmic, per tant doctor també universitari, catedràtic emèrit de l'Institut del Teatre, molt vinculat a l'Institut del Teatre des de molt la seva joventut i per tant havent estat fins i tot director. Per tant, fixeu-vos que és una trajectòria que des d'un punt de vista creatiu utilitza diversos gèneres, la narrativa, amb els quals ha obtingut premis com el Premi Sant Jordi, per exemple, de novel·la, però també ha fet versions de poesia clàssica, traduït, ha fet adaptacions, per exemple, de Matsuo Basho. Per tant, imaginem-nos què representa això en termes d'influència, la influència de la poesia oriental, en aquest cas japonesa. I també, i suposo que per això ell ens ha triat l'Antígona, és un home de teatre, ja ho he dit, no només professionalment, sinó també perquè ell és autor d'una Antígona. La fascinació del mite, i per tant del primer text en el qual ens arriba codificat aquest mite, que és l'Antígona de Sòfocles, ha estat absolut al llarg de la història. No? I ell mateix, a més de ser un gran coneixedor del teatre, doncs, ha estat escriptor d'una versió de l'Antígona
doncs que no sé fins a quin punt avui hi haurà unes concomitàncies i intermitències. Molt bé. Però en qualsevol cas, no em sorprèn gens que ell quedés fascinat per el tema d'Antígona, perquè Antígona té aquesta força dins del que són els mites clàssics i que han tocat els grans tràgics grecs, en aquest cas Sòfocles, perquè se'n va perdre una versió d'Eurípides que només en tenim referències però no l'hem pogut llegir. És un d'aquells mites que trasbalsa, és un d'aquells mites que té la potència d'aquest gest absolutament extraordinari d'algú que dona la seva vida i que sacrifica la seva vida i el seu amor per, diríem, ser coherent amb la seva pròpia consciència. Fixeu-vos que és el dret de l'insubmís. L'Antígona és una persona que justament, ell en parlarà avui molt extensament, el que fa és que fa el que creu que ha de fer, tingui això les conseqüències que tingui, que en el seu cas són terribles i ja les sap quines seran aquestes conseqüències. Per tant, fixeu-vos que és un d'aquells textos que justament és un d'aquests clàssics moderns perquè no deixa d'interpel·lar-nos, perquè no deixa de continuar sumovent-nos per dins, removent-nos per dins. Jo recordo que fa uns anys, el segle XX ha estat un dels grans segles que s'ha sentit fascinat per el mite de l'Antígona, això ho ha estudiat molt bé un comparatista com George Steiner en el seu llibre Antígones, que en repassa moltíssimes. Però fa uns anys va venir a la Francesca Bonmaison, en ocasió d'un festival de teatre internacional, el grup Yuyascami, que és un grup de teatre peruà en el qual hi ha una actriu, que no és una actriu, és un monstre directament, que es diu Teresa Rally, que en va fer una versió absolutament extraordinària. Només hi havia a dalt de l'escenari una cadira. I ella, que duia una túnica, i duia els cabells així com tirat enrere, i la cara absolutament neutra. Ella feia tots els papers. Ella feia d'Antígona, ella feia d'Ismene, ella feia d'Èdip, de Tiresias i de Creon. Feia tots els papers. I només feia una picada de mans i es girava la túnica cap a un costat o cap a l'altre i es posava a interpretar cadascun d'aquests personatges. I cada vegada ja no la veies a ella, ja veies el personatge. I la força final del gest estava en aquest cas en una Ismene que agafava la màscara mortuòria d'un dels seus germans i la trencava a terra i començava a vessar tot de pols, no? Tot de terra, com enterrant tots els esdeveniments, que és aquesta diatriba que senten dues germanes i la diferència de com actuen cada una de les dues germanes. Tenim dos cossos insepuls i per Antígona tots dos són els seus germans i ella tria fer el que ella considera que és just perquè tots dos tinguin un dolç repòs, que la seva, el trànsit cap a l'altre món, que és tan important per als grecs, doncs sigui el que ha de ser. I aleshores aquest dilema tan brutal realment continua interpel·lant-nos avui. Suposo que és això el que devia fascinar-te tu quan vas escriure la teva, l'Antígona, però ara tots estarem encantats que ens revisquis aquest clàssic, ens mostris per què és el teu clàssic i per tant és un plaer molt gran tenir-te aquí, Jordi. Moltíssimes gràcies per tot. I gràcies, Laura. Gràcies per la iniciativa aquesta, que està molt bé. I bé, no pateixis. Ens quedem aquí amb bona companyia. Ara a veure. Bé, bona tarda. Som pocs, per tant, ens saltarem tots els formalismes, allò de benvolguts amics, etcètera, etcètera. La qüestió és per què Antígona? I quan em van proposar un clàssic, jo no vaig tenir cap dubte, em va escriure l'Albert i em va dir, escolta, fem aquest cicle i hauries de proposar un clàssic per fer una sèrie. Jo no vaig tenir cap dubte. No és que el meu clàssic, l'únic clàssic, sigui l'Antígona, però sí que és un tema que m'interessa des de fa molt temps i com ha explicat la Laura, a més d'ensenyar-lo moltes vegades a classes a l'Institut del Teatre, he fet una versió molt lliure d'aquest mite i m'agradaria poder explicar una mica les raons per les quals aquest text m'interessa. Una obra de teatre és substancialment diferent d'un moble. Això sembla molt evident, però per segons qui no ho és tant. Aquesta butaca, per exemple, és quelcom, és una cosa. Però només és una cosa. És una cosa que té una forma determinada i, evidentment, la forma que té ens parla, ens diu coses. Sabem, per exemple, que és un disseny modern, contemporani, sabem que segurament
si rasquéssim una mica, això té alguna cosa a veure amb la Bauhaus, per tant, podríem deduir moltes coses. Per tant, encara que sigui només un objecte inert, ens diu coses a través només de la forma. Però una obra artística, sigui literària, sigui teatral, sigui una pintura, no és només una cosa, també és una cosa, també és quelcom, però sobretot és sobre alguna cosa. La diferència està en que aquesta butaca és quelcom i un text artístic és sobre quelcom, sobre alguna cosa. I el que es tractaria d'esbrinar és què és aquesta qüestió que tracta l'Antígona. Per una banda, té una forma, és el què, i la forma, evidentment, també ens diu coses, i és una forma teatral completament diferent, molt allunyada del que avui nosaltres entenem per teatre. En principi, no era un gènere només parlat, era al revés, era un gènere musical, era un gènere cantat, era un gènere del qual desconeixem com funcionaven les postes en escena. Evidentment, sabem que es feien de dia en els teatres grecs, els teatres a l'aire lliure, que hi assistia un nombre molt gran d'espectadors, 14-17 mil persones aproximadament, la cabuda que tenien els teatres de Grècia, i sabem també que es donava en un context que no és el context en què avui es dona les representacions teatrals, perquè avui les representacions teatrals, tu agafes el diari, mires el que fan i tries el dia, compres l'entrada i vas, però el context era completament diferent. El context era unes festes, els dramata, que es feien un cop a l'any, a la primavera, en un mes que es deia l'Efouvarion, entre l'abril, març i l'abril, i que tenia tota una sèrie d'esdeveniments en els quals ara no podem entrar perquè ens allargaríem i ens allunyaríem del que és el tema d'avui, que és l'Antígona. Competien tres dramaturgs, que generalment escrivien tres obres tràgiques i un drama satíric, per tant eren quatre obres que escrivien cada un dels autors, i en aquest context que era absolutament excepcional i que si, per donar una referència, si haguéssim de posar una referència en el nostre món actual, jo diria que s'assemblava, si de cas, al que són avui les festes de la Setmana Santa a Andalusia. És a dir, on es barreja, per una banda, un ritual, on es barregen uns elements de tipus religiós, on es barregen elements musicals, de cant, i on es barreja també la festa i l'accés. L'accés és un concepte que és essencial en la tragèdia. Naturalment, aquest objecte, que tenia aquesta forma que ara intentaré explicar i que bàsicament, per resumir-ho molt ràpid, és una alternança entre unes escenes en la qual uns personatges parlen entre ells i una intervenció d'uns cants corals, d'uns cors, que també amb el temps aquests cors van evolucionar i de passar de ser de 12 persones a 15 i a tenir una importància molt gran en un autor com és Èsquil i a tenir una importància molt, molt petita en un autor com Eurípides. Sòfocles està al mig i per tant és, des del punt de vista de la forma, segurament el moment més madur de la tragèdia àtica, de la tragèdia grega, tal com nosaltres l'entenem i segons ens ha arribat, perquè hi havia molts més autors, tenien moltes més obres, però només ens han arribat aquestes 19 obres d'Eurípides, 7 de Sòfocles i 7 d'Èsquil, i per tant estem davant d'una petita mostra en relació al que realment era. Aquesta obra de l'Antígona és escrita l'any 442 i quan l'escriu Sòfocles és un home que ja és un home gran, que ja ha escrit molts textos i que ha arribat a aconseguir una cosa que en aquell moment no hauria ser potser tan evident, però que nosaltres ara sí que la veiem molt clara, que és que s'està allunyant de les formes gairebé èpiques, gairebé sagrades, gairebé sacres d'Èsquil, per convertir-se realment en un text dramàtic que té força per ell mateix, més enllà de la significació que pugui tenir el fet de la representació. Vull dir que quan un segle i mig després Aristòtil parla de la tragèdia i posa a Sòfocles com a exemple, acaba dient una cosa que a nosaltres ens pot despertar. Acaba dient que potser només amb el text ja n'hi haurà prou. És a dir, el fet de la representació, ell ja no l'ha conegut, ell no ha vist representacions pròpiament del que seria el classicisme grec, ell ha vist, si de cas,
algunes representacions hel·lenístiques, però no ha vist les representacions tal com es feien en el seu moment. I m'imagino que quan Aristòtil diu això, el que s'està referint és precisament aquesta maduresa de la forma tràgica que ha aconseguit Sòfocles. Per exemple, una de les coses que fa és jugar molt amb l'espectador, amb el que s'ha acabat dient la ironia tràgica. És a dir, l'espectador sap unes coses que els personatges no saben. Això ara sembla molt fàcil, però en aquell moment realment era un fet important. No? Aconsegueix que el cor sigui gairebé un personatge. És evidentment un cor, és un cor que en el cas concret de l'Antígona, cada estasi, cada cant és d'un tema diferent i té una forma més o menys diferent, però en conjunt acaba sent com una mena de personatge més que està en el fet tràgic. I aconsegueix també, d'una forma, com deia la Laura, aquest mite, que evidentment és un mite dels lactàcides, que era conegudíssim per tothom, però que li acaba donant la forma en el sentit de que dibuixa el personatge de l'Antígona d'una manera ja definitiva. A partir d'aquest moment l'Antígona existeix, jo diria, perquè l'escriu Sòfocles tal com la va escriure en aquesta obra. Però de què tracta? Tracta del mite, com sabeu, dos germans, Polinices i Eteocles, s'enfronten, tots dos moren, naturalment Iocasta i Èdip, els pares d'aquests dos germans d'Ismene i d'Antígona ja no hi són, i Antígona es queda amb la seva germana, i la persona més propera de la família que té és Creont, que és el seu oncle. En l'estructura familiar del món grec, quan una noia, estem parlant d'una Antígona que hauria de tenir uns 15-16 anys només, per tant és una noia molt jove, molt jove, molt jove. Quan no té germans, quan no té pares, passa a dependre automàticament de l'oncle. Per tant, la relació que hi ha entre Antígona i Creont és una relació de parentiu, perquè és el seu oncle, però hi ha una dependència que, com que ell és orfe, en tot el sentit més ampli de la paraula, aquesta dependència realment és molt gran. No? I a partir del fet aquest, dels dos germans que s'enfronten en una guerra pel poder de la ciutat i que tots dos moren, s'esdevé una cosa, sembla ser, per part de Creont no volguda, que el poder de la ciutat li va a les mans. I quan Creont fa el primer discurs, comença el primer parlament, comença i te l'acabes creient. És a dir, ell diu, jo no volia res de tot això, jo no ambiciono res, ara m'haig de fer càrrec de la ciutat, no hi ha ningú que vulgui assumir aquesta, o que pugui assumir aquesta responsabilitat. Però a mesura que va parlant, ens anem adonant que cada vegada, no diria que menteix, però que està prenent unes decisions que són realment molt arriscades. En la qüestió del temps, probablement el que passa és que ha assumit la responsabilitat del poder i de seguida pren aquestes decisions, cosa que no s'ha de fer mai. Quan un el fan responsable d'una cosa, el que ha de fer és parar, esperar-se, mirar, deixar que passi el temps i després actuar, però amb una certa perspectiva. I ell no es dona aquest temps i comença a prendre decisions. I les decisions que pren són absolutament brutals. No? Una decisió que pren és Polinices no pot ser enterrat perquè va atacar la ciutat i, per tant, ha de ser el seu cos deixat fora de les muralles de la ciutat perquè les bèsties el devorin i, per tant, no pot ser enterrat. Això en termes greus, en termes grecs, és molt greu perquè vol dir que probablement aquest cos no podrà anar a l'Hades i, per tant, estem davant d'una, diguem-ne, d'una situació que és inhumana, diguem-ho així, inhumana perquè és una decisió que exclou de la ciutat i de tot el que la ciutat considera que és sagrat a una persona. Pels grecs no naixem humans, ens fem humans en la mesura que compartim tot un seguit de coses a la ciutat, és la polis el que ens fa humans. Per tant, quan la polis decideix, o des de la polis es decideix, que no se'l pot enterrar, s'està fent realment una decisió que és absolutament inhumana. Però per què pren aquesta decisió? I per què, a més d'això, diu en aquest decret que si algú l'ajuda o algú l'intenta enterrar i algú ajuda aquesta persona que intenta enterrar-lo serà durament castigat i tal.
Vol dir que Creon sospita, probablement, que Polinices tenia alguna mena de còmplice a l'interior de la ciutat i que, per tant, la guerra, diguéssim, no s'ha acabat. Això és una diferència tremenda entre el món, per exemple, que hauria de parlar l'altre dia el Mira, quan parlava de l'Odissea, des del món de l'èpica, un enfrontament de dos germans o de dos enemics és una cosa que un cop s'ha acabat l'enfrontament, el tema ja està. I en canvi, en el plantejament que fa Creon, sembla que hi hagi com un punt mesquí, és a dir, hi ha sospites, aquí deu haver algun enemic, hem d'anar alerta, i per tant està trencant una cosa que és absolutament bàsica, que és que una ciutat, si és una ciutat democràtica, i Atenes era una ciutat democràtica, i per molt que s'estigués parlant del mite d'Antígona, en realitat la tragèdia sempre s'està referint al moment present en què es representa, si una ciutat és democràtica no es pot basar en l'exclusió d'unes coses determinades i no es pot basar en la por. I en canvi el que està fent Creon amb aquest decret, amb aquestes decisions, és que tothom tingui por. I de fet la gent no parla, és a dir, ningú diu res, ningú es queixa. I a més és malfiat i posa un vigilant, uns guàrdies que estan vigilant perquè aquell cos no sigui enterrat. Per tant, es malfia dels ciutadans que ell ha de governar. I al mateix temps, al llarg de l'obra, quan parla de la ciutat i quan parla dels ciutadans, està parlant de la ciutat com un vaixell que ha de ser conduït amb una mà ferma. Està parlant d'un animal salvatge que s'ha de domar perquè els cavalls, quan se'ls domen, després són més útils. És a dir, està imposant una mena d'acte de violència. I per tant, no només és la decisió de no enterrar Polinices, no només és la decisió de condemnar a qui intenti enterrar-lo o a qui ajudi a la persona que ha intentat enterrar-lo, sinó que a més està creant aquesta, diguem-ne, abús de la seva autoritat, del seu poder, que és un poder que ell diu que no vol i que treballa a fi de bé, etc. Però és que al mateix temps ell utilitza el terme lleis i el terme justícia, i està, sobretot el terme lleis, l'està utilitzant naturalment en grec i parla de nomos, i l'utilitza segons li convé. Aquí hi ha un fet que és una mica més tècnic, però que no ens el podem saltar, que és que hi ha dos termes que són claus en el món grec, en el pensament i en la filosofia grega, que és el nomos i physis. En el món anterior, els sofistes, la physis és el món de la natura, el món natural, i els nomos són les lleis que permeten la construcció de la convivència i de la ciutat. Però això evoluciona i a partir d'un moment determinat amb els sofistes, de fet, els nomos passen a ser les lleis que s'han posat en aquell moment. No les lleis de sempre, sinó les lleis que s'han posat en aquell moment. I la physis passa a ser les característiques personals de cadascú. I per tant, perd aquella mena de profunditat que tenia el fet de que els nomos fossin les lleis en el sentit més transcendent de la paraula. Fixeu-vos que el que explicava la Laura, quan Antígona decideix que ha d'enterrar el seu germà, no ho fa per unes qüestions circumstancials, no ho fa per cap mena, diguem-ne, de afecció personal, que segurament la deu tenir, però no estem parlant de personatges actuals i per tant no podem parlar de la psicologia d'aquests personatges, estem parlant d'una altra cosa. Quan Antígona decideix que enterra el seu germà i que per tant trenca l'autoritat, s'oposa a la voluntat de Creon, el que està fent és marcant, com ho diria, és a dir, està trencant la voluntat de poder de Creon, però alhora està enfrontant-se amb una qüestió que és essencial, perquè li està dient les teves lleis, el que tu decideixes en aquest moment, no té la força del que jo entenc que són les meves lleis. Per tant, els nomos, el terme de nomos que utilitza Creon, no és el mateix terme de nomos que utilitza Antígona, perquè per ella aquesta idea de que el seu germà
ha de ser enterrat, és una idea absolutament sagrada. Això poden semblar paraules, però si ho portem en el món actual, us imagineu que qui sigui el president de la Generalitat o un conseller del ram que toqui o l'alcalde de Barcelona, qui sigui, decideixi que fa un decret i que diu que els morts no s'enterren i que es llancen a un contenidor, per exemple, que seria exactament el que fa Creont amb el germà d'Antígona. Deixar-lo fora de la ciutat sense enterrar és com llançar-lo a les escombraries. No? Algú de nosaltres acceptaria una decisió d'aquest tipus? Que quan algú que nosaltres estimem de la nostra família mor, vinguin a agafar-lo i el llencin a les escombraries? Em sembla que no, oi? I els més joves tampoc. Oi? Sembla que no. No, no acceptaríem això. I per què no ho acceptaríem? En canvi, acceptem, per exemple, que un cos difunt es pot cremar. No passa res, ho trobem una cosa més normal, o que pot ser enterrat. Hi trobem també una cosa perfectament normal. Però, en canvi, al llançar-lo a les escombraries, sabent que aquell cos ja no és res, doncs això realment no ho podem fer. Per què? Doncs perquè hi ha alguna cosa que considerem essencial i que va més enllà de qualsevol, diguem, normativa que es pugui fer al voltant d'això, del rang que sigui. Ni que sigui un reglament, ni que sigui una llei, ni que sigui, és igual, una decisió de la Unió Europea, ara això que sembla que aquests manen tant, diguéssim, no? Això no ho acceptaria. El que fa Antígona és plantejar una qüestió d'aquest tipus, però fent aquest gest, enfrontant-se a Creont per aquesta qüestió, el que està és plantejant en l'obra un seguit d'enfrontaments que porten a descriure'ns l'Antígona com un món on tot s'ha capgirat. Per una banda, ella és una persona molt jove, és una nena, té 16 anys, potser encara no els té, i Creont és un home molt gran ja. Ella no té cap mena de poder, cap ni un. Creont el té tot. És l'home més poderós de la ciutat. No hi ha ningú més poderós que ell. Ella és una dona. En el món grec això volia dir uns drets absolutament disminuïts. Creont és un home. Antígona té unes màcules familiars molt importants. És filla d'un incest. El seu pare la va concebre ella i els seus germans amb la seva mare. Per tant, això és una cosa, diguem-ne, tèrbola. En canvi, Creont no té cap màcula familiar. Al contrari, en el mite, cada vegada que apareix Creont, apareix com un ésser col·laborador, que ajuda, mai té, diguéssim, cap cosa que, de la que li poguessin fer un retret. Per tant, van apareguent tot un seguit de diferències que són realment importants en l'obra. I d'alguna manera es va construint el sentit, és a dir, el per què Sòfocles escriu aquest text. Ens planteja, d'una banda, totes aquestes qüestions relacionades amb la voluntat de Creont, ens planteja l'enfrontament d'una noia jove que des del primer moment, en la primera escena, és una escena que de fet fa de pròleg, ella va veure la seva germana i li diu ha sentit parlar del decret de Creont? Diu això, diu que no enterraran el nostre germà i que a més a qui li ajudi doncs el castigaran, el condemnaran a mort, etc. Perquè a més la condemna és la condemna a lapidació. I en l'acròpolis, o sigui, no a fora de la ciutat com es feien les lapidacions, sinó a l'acròpolis. Per tant, està volent donar una sensació d'exemplaritat. O sigui, Creont vol donar un exemple en aquesta qüestió. Un dels germans tindrà tots els honors de la ciutat, li faran un monument, i l'altre no els tindrà perquè s'havia aliat amb un exèrcit enemic i havia atacat a la ciutat i, per tant, no podies això. I aleshores, en aquesta primera escena en la qual Antígona parla amb la seva germana Ismene, Ismene intenta tranquil·litzar-la, atemperar-la una mica i li diu, espera't, no corris, nosaltres no tenim cap poder, no tenim cap força, Creont és un home molt poderós, vigila i tal. I Antígona diu, no podràs separar-me dels meus. Però qui són els seus? Qui són els seus?
Els seus són tots morts. El seu pare, la seva mare, els dos germans, no hi ha ningú. Per tant, també en Antígona hi ha alguna cosa que també ens ha de preocupar. És a dir, de la mateixa manera que Creon apareix com un personatge sense màcula, com dèiem, que es presenta com algú que s'ha trobat amb el poder a les mans i vol servir la ciutat, després anem veient que la cosa no va ben bé així, Antígona, que fa un gest que l'honora, perquè ella defensa un principi que sembla que tothom comparteix, els morts han de ser enterrats, hagin estat amics o hagin estat enemics, però d'alguna manera també hi ha com una mena de fascinació per la mort. És a dir, els seus, ningú em separarà dels meus, però els meus no està parlant de ningú concret. Per tant, estan dibuixant un text en el qual els dos personatges principals, avui en diríem els dos protagonistes, es col·loquen en els dos extrems d'un conflicte que és un conflicte tràgic en el sentit de que és un conflicte que ens afecta a tots. És a dir, una tragèdia no és un drama molt gros. Una tragèdia no és una cosa que passa i que realment és molt greu. No? Una tragèdia és un conflicte que es viu en la ciutat i que ens afecta a tots com a ciutadans. És a dir, el que s'està plantejant en aquesta obra, el que s'està plantejant en l'enfrontament d'aquests dos personatges que són tan diferents, no és una qüestió que els afecti només a ells ni a la seva família, no té a veure amb la qüestió de l'enterrament del germà de l'Antígona, del nebot de Creon, sinó que té a veure amb una qüestió que afectava a tots els grecs d'aquell moment i que ens afecta també avui a nosaltres. És a dir, quines són les lleis que hem d'obeir, quines són les lleis que no hem d'obeir, quin pes té realment en el conjunt de la nostra vida el ser coherents amb les nostres idees o no ser coherents amb les nostres idees. Aquest seria un, diguem-ne, primer nivell, més enllà de l'estrictament argumental, del sentit que pugui tenir aquesta obra. Suposo que tots ho sabeu, evidentment, per l'espectador del que des de la teoria de la recepció se'n diu l'horitzó zero, és a dir, d'aquell moment, de l'any 442, quan se suposa que s'escriu i s'estrena l'obra aquesta de Sòfocles, tothom coneixia el mite. No coneixia probablement la mirada que hi aporta Sòfocles, però sí el mite. El mite era conegut de tothom. Jo sempre explico, quan es parla d'això de mite, que en castellà hi ha unes paraules que nosaltres en català no tenim i que ens van molt bé per explicar la cosa aquesta del mite, no? I és que nosaltres només podem dir peix, però els castellans tenen pez i pescado. I hi ha una diferència essencial entre el pez i el pescado. Essencial. I el mite no era pescado. O sigui, ara els mites són pescado quan nosaltres anem a un diccionari de mitologia i ho mirem i ho llegim. Això és pescado, això és pescanova. O sigui, això ja està. O sigui, però en canvi era peix. O sigui, estava dintre l'aigua, estava viu i sempre era el que la gent interpretava que era. No sé si m'explico. És a dir, aquesta història, sense grans canvis, però en funció del punt de vista que s'aporti, en funció de com es faci el plantejament general, acabarà tenint un sentit o un altre, i també el sentit acabarà sent un o altre en funció del context històric en què es dona aquesta representació. Abans la Laura parlava d'una obra, d'aquesta obra, que té aquesta capacitat sempre, en qualsevol circumstància, de plantejar-se des de punts de vista diferents. Imaginem una Antígona representada al País Basc als anys 70 en ple conflicte amb ETA. Imaginem-nos doncs, que Polinicis era de l'ETA i que, per tant, el que planteja Creon, és a dir, el poder, l'autoritat, és que aquell de l'ETA no pot ser enterrat. I per tant tenim una part de la ciutat que calla perquè no té por i algú de la ciutat que planta cara i que hi va i que l'enterra, i per tant ja tenim un conflicte. Això, un Antígona del País Basc agafa una dimensió completament diferent de la que agafa, per exemple, aquí. No? Imaginem-nos una Antígona a qualsevol país àrab.
l'Aràbia Saudí. Una noia que es revolta contra el príncep, que té tot el poder perquè és home, perquè és ric, perquè és el més poderós, etc. També agafa una dimensió completament diferent. És a dir, en qualsevol context que la situem, l'obra pot ser llegida i interpretada de maneres diferents. No podem saber exactament què suposava en el moment zero, a l'any menys 442, quan va ser estrenada. No podem saber exactament què suposava. No podem saber perquè no sabem com es representava, perquè no sabem com era la música, perquè no sabem com es cantava i perquè també, en part, desconeixem una mica, almenys, la totalitat del context històric. Però és un moment on s'està intentant crear una ciutat a Itàlia, a la que se'n deia la Magna Grècia, la ciutat de Túrios. I aquesta ciutat es volia crear com una ciutat exemplar, una ciutat que fos panhel·lènica, és a dir, que fos dels atenencs, que fos dels espartans, que fos dels corintis, que fos de tothom, és a dir, de tota l'enorme diversitat que hi havia en el món grec. Això va fracassar, naturalment, va fracassar. Però aquesta operació de la ciutat de Túrios amagava al darrere la voluntat de que cada vegada l'Estat, la polis, si voleu, que era formalment democràtica, però cada vegada tenia més poder. I probablement el que ens està plantejant Sòfocles és de qui són els morts. I plantejant de qui són els morts ens està plantejant fins a quin punt podem fer delegació de poder a la ciutat o hi ha coses que no són delegables. Una cosa és que hi hagi un reglament de circulació i que ens digui que no podem deixar les motos a sobre la cera i si deixem la moto en un lloc que no està estipulat, doncs ens posen una multa, acabem acceptant que tenen raó i paguem i ja està. Una altra cosa és el Codi Civil, que preveu tota una sèrie de coses determinades. Una altra cosa és que si cometem un assassinat, doncs probablement tal. Però aquests temes, com el de si han d'enterrar els morts d'una manera o una altra, si hem de llançar el cos del nostre germà que mor a les escombraries, hagi fet el que hagi fet, això afecta a unes altres qüestions. No? I probablement, en el moment aquest de l'estrena de l'Antígona, el que s'està plantejant és aquesta qüestió. El que passa és que aquí no s'exhaureix ni de lluny el sentit que pugui tenir l'obra. Jo voldria, com a mínim, parlar de dues o tres coses més que jo crec que donaran la dimensió de la grandesa que té aquest text. És a dir, que quan dèiem que sempre una obra teatral és sobre alguna cosa, aquesta alguna cosa de la que es parla, aquest quelcom del que es parla, com més gros sigui, com més profunditat tingui, més garanties tenim de que aquest text aguantarà el pas del temps i no els 24 segles que ha aguantat, sinó probablement molts més. No? Hi ha dues coses que són realment molt, molt curioses en el text. Hi ha un cant, un estàsim, el tercer, que parla de l'amor. I en aquesta traducció diu: amor invicta en la lluita, amor que sotmets tot el que posseeixes, que fas nit en les galtes tendres de les donzelles i rondes per indrets de la mar enllà i per les clastes de terres ferèstegues. Cap immortal no et pot defugir, ni tampoc cap dels homes efímers, i aquell que tu posseixes esdevé foll. És molt bonic, sembla un love story. De dir, oh, quin amor més bonic, no? Bé, el que passa és que el text llegit en grec no parla ben bé d'aquest amor que nosaltres entenem avui. No? El que parles és d'eros. I aleshores és una altra cosa. Si féssim una traducció, i forcéssim una mica la traducció, aleshores diríem eros, erotisme, sensualitat, o sigui, desig, líbido, digueu-ho com vulgueu, invicta en la lluita. Eros, que sotmets tot el que posseeixes, que fas nit en les galtes tendres de les donzelles i rondes per indrets de la mar enllà i per les clastes de terres ferèstegues. Cap immortal no et pot defugir, ni tampoc cap dels homes efímers, i aquell que tu posseeixes esdevé foll. És a dir, hi ha una força, en aquest cas,
la força de l'erotisme, la força de la sensualitat, la força del desig, la força de l'origen de les coses, que afecta els immortals i els efímers. Els grecs, els humans, es deien ells mateixos efímers. Tots ho sabem, que som efímers, però és una constatació que cal fer de tant en tant. Per tant, tenim un element que va més enllà del problema, diguem-ne, polític o el problema circumstancial del que ha decidit Creont, del que ha decidit Antígona, del que passa amb el germà i de tots els personatges, diguem-ne, secundaris que els envolten, dels dubtes que té Ismene, de l'aparició posterior que farà el fill de Creont. El fill de Creont, en un moment determinat, hi ha un diàleg fantàstic amb el pare i li diu... Li diu que és la seva promesa i que s'ha de casar i que per tant d'aquí molt poc serà la seva filla perquè s'haurà casat i aleshores que no pot condemnar-la al que l'ha condemnat perquè la condemna a ser enterrada en vida. És a dir, per tant s'està produint un capgirament total, com dèiem abans, és a dir, la noia feble que no té cap poder s'enfronta amb aquest home que és molt poderós. Hi ha un moment que Creont diu, si jo no imposo la meva voluntat, ella serà l'home i jo ho hauré perdut tot. O sigui, ho té claríssim, que això és un atac en tota regla. O sigui, el que fa Antígona és una autèntica revolució. És a dir, planteja un canvi, lo de l'Iglesias, aquest noi fantàstic que a mi m'agrada molt del Podemos, és una conya al costat del que fa l'Antígona. O sigui, planteja uns temes que són absolutament essencials, un capgirament de tot. Bé, però més enllà de totes aquestes coses, més enllà del que li digui Tiresias, més enllà de la relació que té amb els missatgers, amb els pobres guardians que estan guardant el cos, etc., més enllà de tot això, de cop apareix una cosa que aparentment no té res a veure amb l'obra i ens parla d'aquesta força cega que ho sumou tot, que ho canvia tot, i que no la poden defugir ni els immortals ni els homes efímers i que tothom que és posseït per això acaba foll. És a dir, hi ha alguna cosa en el fet de viure que va més enllà dels conflictes que nosaltres mateixos ens creem a base de prendre unes decisions i d'actuar d'una manera determinada per qüestions, diguem-ne, circumstancials, no? O per qüestions que aparentment són circumstancials però que afecten, diguem-ne, actituds que són molt de la cultura que compartim, d'allò que som, en definitiva, de respectar el mort, de no sé què i tal. Però més enllà d'això hi ha una altra cosa, no? I aquesta altra cosa és aquesta força de l'Eros que estan aquí. I això, en un moment determinat, ens ho canta, diguéssim, al cor, no? I ens diu, i és en el moment, poc després de l'entrevista que té Aemon, que és el fill de Creont, sobre el fet que li demana, home, la que serà la meva dona, no la tinguis enterrada en vida, perquè això és un disbarat, o sigui, el germà que és mort, que hauria de ser enterrat, no ho està, i ella que és viva està enterrada. Això és una autèntica bogeria. I Creont li diu una cosa tremenda, que a més, en les traduccions naturalment es perd, però que en grec és claríssim, perquè utilitza una frase que és la frase que s'utilitzava amb els rituals del casament, i li diu, no t'amoïnis. Hi ha altres camps millor que aquest per llaurar. És a dir, el menyspreu per Antígona és total. És a dir, no és res, és un camp per llaurar. És igual, o sigui, que ell, que el món la prefereixi, que la vulgui, que vulgui casar-se, que vulgui que sigui la seva dona, això és igual. Ja n'hi haurà un altre, qualsevol. No? Per tant, hi ha també una actitud, diguéssim, de... I naturalment això té a veure amb aquesta qüestió del cant, diguéssim, tercer. Però n'hi ha una altra que encara és més clara i que jo diria que és on l'obra acaba realment disparant-se cap a molt amunt i agafa tota la seva dimensió, que és en el que se'n diu l'Estàsim primer, que és el primer cant. Hi ha un primer cant previ, que és el pàrode, que és l'entrada, diguéssim, però a part del primer, després hi ha un primer cant. Aquest primer cant, que és molt famós, és molt conegut, amb les traduccions diverses de totes les llengües modernes, pot ser millor o pitjor, però sempre acaba dient si fa o no fa el mateix. No? I aquesta versió, per exemple, diu «Nombroses són les coses admirables, però cap no n'hi ha de més admirable que l'home.
L'home solca el mar grisenc enmig d'un temporal desfermat pel vent de migjorn, fent camí per un mar bramulador. És ell qui fatiga la deessa terra, la deessa més augusta, incansable i indestructible, amb les arades que van amunt i avall, any rere any, llaurant la terra amb l'estir cavallina. Després continua i diu, amb paranys, l'home astut captura la raça d'ocells lleugers i els animals salvatges, i amb xarxes ben trenades captura també les espècies que viuen en el mar. Amb els gins domina la fera salvatge que travessa la muntanya i posa sota el jou que senyeix el bescoll, el cavall de crinera espessa i l'incansable toro feroig. És a dir, està fent una descripció del que és, diguéssim, la condició humana, no? Que és fantàstica, perquè de vegades, segons quins traductors, doncs, en comptes d'admirable, diuen meravellós. Un terme que amb connotacions mitjavals doncs, té el seu interès. No? Llavors seria, nombroses són les coses meravelloses, o moltes coses són meravelloses, eh? Però la més meravellosa de totes és l'ésser humà, perquè ha fet això, perquè pot fer allò, pot fer... És a dir, som la rapera. No? O sigui, som fantàstics. Problema. El text no diu això. I no és per una qüestió d'incompetència dels traductors. No és per incompetència dels traductors. Això no ho explico jo, eh? Això ho diu l'Steiner, que abans també la Laura l'ha esmentat en el seu llibre que es diu Antígones, que és un llibre que us el recomano absolutament. I ell ho explica molt clarament. El cant aquest, quan comença, hi ha un terme en grec que es deinon. O sigui, de fet, al començament, no us penseu que jo sé grec ni que me'l sé de memòria, però al començament del cant aquest diu «Polata deina couden antropon deinoteron pelei». Llavors hi ha dos deinons, és a dir, el deinon primer i el deinoteron. I aquests deinons són la clau de volta de tota la interpretació de l'obra. Perquè és veritat que vol dir meravellós. És veritat, vol dir meravellós. Eh? Però vol dir més que meravellós. Sense deixar de dir meravellós, també vol dir d'alguna manera esfereïdor, esgarrifós, atuïdor. També vol dir això, perquè és un terme que s'utilitzava des d'Homer, eh? O sigui, no se l'inventa, però des d'Homer s'utilitza en el moment en què es dona una epifania, és a dir, l'aparició d'un déu. Eh? Un ésser humà davant d'un déu, el que sent és alguna cosa relacionada amb el deinon, deinoteron, com vulgueu, segons la declinació. No? Imaginem-nos, sense ser creients, eh? Però ara imaginem-nos que de cop, per aquella rampa, baixa un senyor amb una túnica blanca, amb una barbeta rossa, i que tots tenim el convenciment absolut, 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 que és Déu o Jesucrist, o digueu-li com vulgueu, però de veritat, no és un actor ni és res d'això. Eh? Imaginem-nos això, no? Home, seria meravellós. Seria meravellós, però seria també bastant acollonidor, que no és el terme adequat per la tragèdia, però seria esfereïdor, seria atuïdor, eh? Seria realment això. No? O imagineu-vos que ara de cop hi ha un terratrèmol, no com aquest que hi ha hagut a Lleida de 1,2, que no paren de parlar-ne el 3,24 com si fos el terratrèmol de San Francisco. No, o sigui, ara imagineu-vos que aquí hi ha un terratrèmol de veritat, com els que hi ha al Japó. Aquesta casa es partiria per la meitat, tots corroiríem, seria meravellós. No en el sentit de fabulosament vell, no? Seria meravellós perquè s'escaparia del que és habitual, del que és normal, i per tant seria una meravella, seria una cosa realment extraordinària fora del normal. I al mateix temps que seria meravellós, seria absolutament esgarrifós. No? Seria esgarrifós. Estem d'acord? Molt bé. Doncs ara... Resulta que no hi ha cap llengua moderna que tingui una paraula, un terme, que vulgui dir les dues coses alhora, que és el que volia dir aquest terme de deinon. Quan el traduïm per admirable o quan el traduïm per meravellós, estem evidentment escamotejant una part del contingut i dient que és meravellós, doncs tenim aquest cant fantàstic sobre la condició humana, que som els millors del món, que ho sabem fer tot bé, que pesquem, que cuidem, cultivem la terra, etc. No? Però si fem l'exercici al contrari, diguéssim, en l'altre extrem, i en comptes de traduir-lo per meravellós, el traduïm
per esgarrifós, per exemple, doncs diria, nombroses són les coses esgarrifoses, però cap no n'hi ha de més esgarrifosa que l'home. Això és un altre tema, eh? O sigui, això ha canviat radicalment, no? L'home solca el mar grisenc enmig d'un temporal desfermat pel vent de migjorn, fent camí per un mar abremolador. És ell qui fatiga la deessa terra, la deessa més augusta, incansable i indestructible, amb les arades que van amunt i avall, any rere any, llaurant la terra amb l'estir cavallina. Aquest ésser humà és un mal per la terra. És a dir, hi ha alguna cosa tremenda, que és la creació, on hi ha l'erotisme, que és la base de tot el que som, i on hi ha el fet que nosaltres, com a éssers humans, inserts dintre d'aquest context, d'aquesta física, d'aquest món físic, hem de viure i hem de menjar i hem de cultivar la terra, no sé què, però el que fem és absolutament esgarrifós. Llavors, a mesura que anem llegint, cada vegada és pitjor. En per anys, l'home astut captura la raça d'ocells lleugers i els animals salvatges, i amb xarxes ben trenades captura també les espècies que viuen en el mar. És a dir, l'ésser humà és un depredador. Per tant, aquest Creon o aquesta Antígona, cadascú des de les seves posicions, no són uns casos particulars. Són l'encarnació del que és la pròpia condició humana que vivim en aquest planeta sense saber per què. Al llarg dels altres cants, la sensació aquesta de que l'estranyesa de ser en el món, o sigui, probablement la cosa que més justifica la creació artística, sigui el que sigui la literatura, la pintura, la música, és el poder plantejar unes preguntes al fet mateix d'existir per tenir una petita resposta, encara que sigui una petita resposta, a l'estranyesa del que suposa estar en el món. En la mesura en què som capaços de plantejar unes preguntes, per què estem aquí? Què fem aquí? En el moment en què planteja aquestes preguntes, encara que no tinguis una resposta contundent, encara que no tinguis una resposta certa, només el fet de plantejar la pregunta ja està realment dibuixant un territori que és teu i que contribueix a millorar aquesta estranyesa, o permet explicar-te aquesta estranyesa des del món. Llavors, aquesta obra el que planteja és aquestes qüestions. És a dir, més enllà de les anècdotes dels personatges, el que ens està plantejant és que la condició humana, les coses que fem, les decisions que prenem, moltes vegades són coses absolutament necessàries per sobreviure. El pobre Creon, probablement, després d'una guerra civil entre els germans, no tenia més remei que posar ordre i posar disciplina. Si jo fos Creon, segur que ho faria també. Probablement no ho faria com ell, és a dir, no agafaria i llançaria el cadàver a fora de les muralles, potser faria desaparèixer el cadàver, però caldria segurament imposar un cert ordre. Per tant, hi ha moltes raons per defensar Creon. O sigui, el que no val és el veure Creon com un personatge negatiu, dolent, carregat de defectes, i Antígona com una senyora fantàstica que ha pres una decisió estupenda. No, el que estem veient és que des de posicions completament diferents, des de la debilitat més evident, des de ser el màxim de vulnerable fins a la força màxima, en un moment determinat, si caiem en el... No, pecat no és la paraula, però si caiem en l'excés, si caiem en la híbris, si ens equivoquem pensant que ho podem resoldre tot, aleshores probablement el que propiciarem és aquest xoc de trens, que és tremendo, perquè el que s'està enfrontant amb les posicions diferents de l'Antígona i de Creon no és, insisteixo, unes qüestions personals, sinó que és tota la pròpia idea del que és la ciutat i del que és la convivència i del que és la democràcia i el que és el viure junts d'una manera determinada. A mi sempre aquesta obra m'ha fascinat per això. Podríem estar hores i hores parlant, llegint diferents moments, diferents intervencions, la riquesa de l'obra va creixent a mesura que vas llegint, és com una mena de ceba que vas traient capes i que no s'acaba mai, i quan et penses que ja has arribat al cor de la cosa encara trobes noves interpretacions. No? I sobretot que no s'ha de llegir des de la literatura,
sinó que s'ha de llegir des de la vida. És a dir, s'ha de llegir des de la posició que cadascú té en el món en un moment determinat. I aleshores el que ha de fer és donar la seva resposta. I per tant, la lectura, en definitiva, no és res més que això. És a dir, jo llegeixo això, això em desperta unes preguntes determinades, i aquestes preguntes determinades jo les haig de contestar. I al contestar aquestes preguntes d'una manera o d'una altra, sense voler dir que tinguis raó, això realment és el que fa la possibilitat de compartir coses i, per tant, de viure en una ciutat i de ser polítics en el sentit millor de la paraula. Jo no sé, a mi m'han dit que no em fes pesat, que no m'allargués, que estigués 45 minuts, ara fa exactament 45 minuts, podem continuar més, o, que seria encara millor, si voleu plantejar alguna qüestió i la discutim, doncs amb molt de gust. I si no, doncs entrarem més lentament en l'obra i podem continuar una mica més. Com us sembli? I com és que heu vingut a aquest desastre de l'Antígona? Eh? Què esteu estudiant? Sí, un de vosaltres. Home, és excepcional que uns joves així. Bueno, doncs, encara que sembli estrany, hem vingut aquí perquè bueno, nosaltres hem llegit aquest any l'Antígona. Alguns hem llegit una versió també en francès de Jean Anouilh. Bueno, independentment d'això venim perquè, bueno, com que ja l'hem tractat i ja ho coneixíem, doncs la nostra escola té uns requisits que hem de visitar unes conferències, bueno, hem d'anar a unes conferències i fer uns treballs. I aquesta ens va, bueno, doncs ens va semblar interessant perquè ja teníem un coneixement previ. Està molt bé. Bueno, molt bé. Perfecte. I teniu alguna cosa que vulgueu discutir, que vulgueu plantejar, que esteu d'acord amb el que hem dit? Hi ha alguna cosa que us sembla que no? Jo almenys estic d'acord. Eh? Jo estic d'acord, almenys. Algú deu estar en desacord amb alguna cosa? O deu trobar que m'he equivocat? Que segur que m'he equivocat. A mi m'ha agradat molt que defensis els dos personatges, Creon i l'Antígona, i diguis que, per tant, que tots al final, el nostre històric que llegim Antígona, que ens hi situem respecte a la tragèdia d'una manera o d'una altra. Però, en canvi, tinc la sensació que amb les moltes lectures que s'han fet de l'Antígona, des de l'escriu fins a l'Antígona, que les lectures que posteriorment se n'han fet, lectures literàries o teatrals, no són tan neutres, tan generoses amb els dos protagonistes com els epígons que han vingut després. Clar, el poder polític és fàcilment atacable sempre. El que mana té la culpa de tot. És veritat, que la té, però i més ara, això és evident. No? Abans la Laura deia que jo vaig fer una versió de l'Antígona que es va estrenar al Teatre Lliure ara ja fa, no sé, 7 o 8 anys, però el temps passa volant, i la meva versió caic en aquesta cosa, és a dir, no, una cosa és llegir el text de Sòfocles i l'altra és quan jo vaig voler fer la versió vaig plantejar-me, bueno, a veure, o sigui, què plantejo jo, no? Jo el que plantejava eren diverses coses. Una, primera, Creon és un assassí. És a dir, és algú que utilitza la política per imposar la seva voluntat i que a més està disposat a tot. Per tant, acaba matant Antígona ell mateix amb les seves pròpies mans. Primera cosa, per tant, és d'una contundència radical. Segona cosa, el personatge de Tiresias, que aquí no, jo no l'he esmentat només de passada, és un personatge interessantíssim, perquè Tiresias, com sabeu, ho ha sigut tot a la vida, és a dir, ha sigut home, ha sigut dona, ho ha sigut tot. I per tant, i ha perdut la vista, diguéssim, ha perdut la capacitat de mirar i a canvi doncs, els déus li han donat la capacitat de veure més enllà i per tant la capacitat d'endevinar. No? Però jo converteixo Tiresias en un intel·lectual, però d'aquests intel·lectuals que es venen de seguida. No? I d'aquests que fan discursos buits. I aleshores li faig fer a Tiresias uns parlaments que són les grans paraules que deia Sartre, és a dir, unes grans paraules que, no, que ningú s'hi oposa. La llibertat, i la pau i la llibertat, i no sé què.
naturalment darrere d'això no hi ha res. I quan en un moment determinat hi ha un enfrontament entre ells dos, Creol li diu molt clar, li diu, escolta, endevins com tu m'interessen molt. O sigui, tu vés dient, perquè esclar, no li representa cap mena de problema de res. No? O sigui, perquè el cor, que jo el plantejo com un nen, el cor és un nen, perquè hi ha moltes teories amb això, però una de les teories, almenys la que a mi m'agrada més, és que el cor el formaven els joves, és a dir, no eren adults, sinó que eren joves. I això explicaria, en molt bona mesura, que sempre el cor, encara que siguin vells savis, vells ciutadans o dones o no sé què, és igual, sigui el personatge que sigui, sempre acaba d'alguna manera manifestant que no acaba d'entendre el que passa, és a dir, aquí està passant alguna cosa que no l'acaben d'entendre, és a dir, hi ha dubtes i planteja la incertesa, planteja sempre uns grans interrogants, no? I si realment el cor eren els joves de la ciutat, els que l'endemà, al cap d'un temps, serien els ciutadans, això encara agafa una dimensió més gran, no? Perquè aleshores el cor és el que d'alguna manera assisteix perplex i indefens aquestes bogeries que són capaces de fer els humans sense adonar-se que amb la seva actuació estan realment contribuint a crear uns conflictes que probablement, diguem-ne, són insolubles. No? I per tant jo faig que el cor sigui un nen. I aquest nen, aquest cor, confia en Tiresias. Perquè clar, quan apareix Tiresias, diu, ara ell Tiresias ens ajudarà i li farà veure a Creont que no sé què i tal. Però Tiresias calla o diu grans paraules i Creont li diu, tu, mut, i obeeix, diguéssim. No? I així, diguem-ne, successivament. No? I bàsicament el que jo plantejo és que una ciutat on a través de la por i de la complicitat dels intel·lectuals amb el poder, en el cas, diguem-ne, de Tiresias, el fill també és un titabullida que no diu res. Acaba imposant una cosa que és perillosíssima i que és el que fins fa 4 dies i encara ara jo crec que és el gran problema que tenim en aquest moment a la nostra societat, que és el silenci. O sigui, la por fa que la gent calli, el silenci. I per tant, la ciutat que jo explico és una ciutat en silenci. I aleshores hi ha un moment en un parlament de l'Antígona, que l'Antígona li diu al Creont, diu, tu et penses que la ciutat són les pedres, i la ciutat no són les pedres, la ciutat són els homes, i els homes parlen. Però esclar, quan hi ha por, no parlen, callen. Esclar, aleshores, aquí, per què jo vaig fer aquesta versió? Bé, perquè això jo ho vaig escriure fa, no sé, 10 anys, i realment jo la sensació que tenia, perquè vaig, i continuo tenint ara, és que efectivament aquest és el gran problema, és a dir, jo feia la lectura des del meu moment. O sigui, a mi el que, diguem-ne, m'interessava de l'Antígona no és fer l'Antígona que va fer Sòfocles, que ja la va fer ell, o la que va fer Anuin, o la que va fer qui sigui, o l'Espriu, o qui sigui, sinó la meva, i la meva era una societat muda, conformada, ja sabeu, l'oasi català, aquí no passava res, tothom calla, i després tot això ha esclatat, i aquest gra que era evident, doncs ara ja sabem on som, no? És a dir, i el pa que s'hi dona. Jo tenia realment interès en plantejar això. Però és una obra infinita, és una obra infinita, no s'acaba mai, no s'acaba mai. Ha sobtat una frase final. Adéu-siau. M'ha sobtat una expressió final i m'agradaria que la expliquéssiu d'una manera més extensa, i és que Antígona no s'ha de llegir des de la literatura, sinó des de la vida. Aleshores, què vol dir això, que la literatura no és vida? Bueno, jo això ho deia sobretot pensant en aquests nois més joves, és a dir, que de vegades, doncs això, no? O sigui, una lectura obligatòria, l'Antígona, forma part d'una assignatura i l'has de llegir i la llegeixes com una necessitat, diguem-ne, de curricular, no? És a dir, en els diferents currícula acadèmic, doncs hi ha un moment que has de llegir l'Antígona i tal, però et perds moltes coses, perquè aleshores el que fas és la lectura del que diu el manual. No? I el que és interessant de les grans obres, dels grans clàssics, és que són sempre com unes bombes de rellotgeria, estan allà a punt sempre d'explotar, només cal que les activis tu. I com les actives? Les actives llegint-les, no?
I aleshores l'has de llegir des de la teva posició personal, des de la teva vida, és a dir, què sóc jo, què estic fent, què m'està passant, què faria jo en aquesta circumstància, per què faria això, per què faria allò, i plantejar-te aquestes qüestions és el que fa que llegeixi realment l'obra. Si no, passes els ulls sobre les lletres, però no l'estàs llegint, diguéssim, en el sentit més profund, diguéssim. Volia dir això, volia dir això. Bueno, doncs, no sé si us ha servit de gaire, però gràcies per venir. I bueno, penseu que hi ha l'Antígona, que hi ha l'Èdip, que hi ha l'Àiax, que hi ha les Electres, i que hi ha tutti quanti, o sigui, tenim 7 i 19, 19 Eurípides, 7 Èsquil, 7 Sòfocles, que són cada una d'elles una autèntica meravella i que no són uns rotllos patateros difícils de llegir. Bé, difícils de llegir sí, perquè clar, hi ha una distància entre nosaltres i el moment en què es va escriure. Hi ha moltes coses que no sabem, no? I aquesta distància s'ha de salvar, s'ha de passar, no? O sigui, això és evident, no? Imaginem-nos ara doncs, que de cop apareixen uns marcianos i comencen a tocar música marciana, ens quedaríem de pasta de moniato perquè deu ser una cosa completament diferent del que nosaltres entenem per música. Clar, són 2.500 anys de diferència i el món ha canviat, diguem-ne, bastant. No? Però tot el que som, tot el que passa, tots els dubtes, totes les incerteses, tot el que no sabem estan allà ja. Ja hi és. I no hem fet més que anar-ho repetint. O sigui, repetim els personatges, repetim la situació, ho repetim sense adonar-nos. I és la nostra obligació, perquè hem de viure, i per tant és la nostra obligació. Però va bé saber que tot això ja ha estat plantejat, i sobretot que ha estat plantejat amb aquesta capacitat de fonaments. O sigui, m'agrada molt parlar de la bona literatura com un edifici que té fonaments. Un edifici que no té fonaments no s'aguanta. A la mínima que hi ha qualsevol cosa, cau. I en canvi, quan hi ha fonaments que no es veuen, aquella cosa aguanta. No? Doncs aquesta capacitat de crear nivells diferents de sentit que tenen aquestes obres, i l'Antígona en té molts, doncs són els fonaments d'un gran edifici en el qual encara vivim nosaltres. Bueno, moltes gràcies.